Coneixes ja com és viure en un pis? Saps quina alimentació bàsica ha de formar part de la teva dieta? Vols saber fer tasques domèstiques bàsiques com cuinar, netejar o rentar la roba? Vols tenir més confiança en tu mateix o mateixa? Coneixes ja com fer totes les tasques? Vols aprendre a gestionar els diners? T'agradaria aprendre habilitats per ser més autònom o autònoma a la llar? Apunta't a la nostra formació. Inscripcions obertes.